Us imagineu que la Dai fos el primer bebé gironí? No, no, no. No, perquè portàvem aquí molt d'estona i ens pensàvem que seria dels petits, imagina't. O sigui que al final... Al final, a les 12... Ai, a la 1:15 ha volgut sortir. Molt bé, molt trempat, s'ha portat molt bé, ha sortit superbé. La mare està molt valenta. I és el primer gironí, vamos! Què tal ha anat l'experiència del part? O sigui, com heu portat des que ho vau ingressar fins que ha nascut? A veure, al principi dur, perquè sempre t'ha dit welcome, però... Clar, sou pares primerencs, també. Sí, fins que no ho vius, no... Que passa que després, l'epidural és mare sant. Una vegada l'epidural, doncs, anar esperant. Es fa una mica llarg, que estic cansada. Però ha anat superbé, l'atenció immillorable, superbé, la veritat que sí. I ara, després de que la Dai nasqués a les 12:45, què se sent ser pares? Com és la vostra experiència? Amb molta il·lusió, moltes ganes i supercontent, supercontent que estigui amb nosaltres i, vamos, que no li faltarà mai de res. Molt bé. Moltes gràcies.